Hola, soc Sonia Bravo i avui et porto la meditació sobre l'ànima i la nostra essència. Troba un lloc tranquil on puguis realitzar aquesta meditació assegut o tombat còmodament. Si estàs assegut, connecta amb la teva postura, connectant amb la base, a la terra. Amb la coroneta connectaràs amb l'eteri. L'esquena ha d'estar ferma però flexible, com una canya de bambú. Tanca els ulls si encara no ho has fet. I respira. Si estàs tombat o tombada, procura que no sigui en un llit perquè tens perill d'adormir-te. Llavors, solta tot el pes a la terra. Els braços els ficaràs al costat del teu cos amb els palmells de les mans mirant cap a dalt. Pren respiració profunda, inhalant i exhalant. Un altre cop, inhala i exhala. Inhala i exhala. A poc, en cada inhalació i en cada exhalació, el teu cos s'anirà relaxant i la teva ment s'anirà calmant. Inhala i exhala, omplint els pulmons d'aire fresc, d'aire pur, i exhala deixant anar qualsevol tensió, qualsevol preocupació. A poc, porta la teva atenció al teu món interior, connectant amb el silenci que hi ha en tu. Imagina que ara dins teu hi ha una llum suau, càlida, que brilla de manera constant. Aquesta llum representa la teva ànima, la teva essència més pura. Sent com aquesta llum és eterna i infinita, una part de tu que no coneix el pas del temps, una part que està més enllà de les formes i de les aparences. És la llum que viu dins de cada ésser, la mateixa llum que ens connecta i ens fa un mateix. Som molt més que el nostre cos, molt més que les nostres etiquetes, creences o rols. Som éssers espirituals experimentant una vida terrenal i cada experiència, cada repte ens ajuda a créixer i a evolucionar cap a un estat de major consciència, d'amor i de compassió. Mentre continues respirant suaument, observa com aquesta llum es va expandint, omplint cada part de tu.
comença el teu cor, però s'estén fins a les mans, els peus, el cap, fins que tot el teu cos és llum. En aquest moment sents una pau profunda, un amor per tu mateix i per tot el que t'envolta. Ara, en aquest moment, permet que aquesta llum vagi més enllà del teu cos. Imagina com s'estén cap al món, connectant-te amb els altres. No hi ha diferències, no hi ha fronteres. Tots som un amb aquesta mateixa llum. Tots som expressions d'aquesta ànima universal que experimenta, aprèn i estima a través de nosaltres. Dona't el permís de sentir aquesta unitat. Sentir que formes part d'aquest tot, sense judicis, sense diferències. Recorda que aquesta llum és el que realment ets, més enllà de qualsevol etiqueta, més enllà de qualsevol estereotip. Inhala i exhala profundament, observant com et sents en aquest moment, sentint com aquesta connexió amb la teva ànima et nodreix i t'omple de pau. Una altra pausa llargueta. I ara, en aquest moment, quan estiguis preparat, preparada, torna a connectar amb la teva respiració conscient, amb el teu cos, en aquest moment present, en aquest espai en el que estàs. Sabent que aquesta llum sempre està present amb tu. I amb aquest somriure als teus llavis, sentint amor i gratitud per aquest moment. Molt a poc, pots anar movent els ditets, de les mans, dels peus. I quan ho sentis, a poc, anar movent els braços, el cos. Si necessites, pots fer-te una gran abraçada amb els teus braços. I quan vulguis, podràs obrir els teus ulls amb una nova perspectiva. Avui recordes que ets un ésser etern, ple de llum, d'amor i compassió. Gràcies. Namasté.